vostès, senyors del govern, s'han de prendre molt seriosament aquest escrit que han presentat el sindicat majoritari d'agents de la policia local, bàsicament per dos motius. Primer, perquè els fets que es denuncien són molt greus, i en segon lloc perquè està signat per la gran majoria dels agents de la policia local a la ciutat de Mataró. Per tant, em sembla que tenim un problema, crec que el tenim tots plegats, i caldrà mesures immediates per solucionar aquesta situació que a mi em sembla que és insostenible. Hi ha mancances, ho diu l'escrit i ho sap la gent, i em sembla que això, bé, ara mateix doncs en som conscients i caldrà buscar-hi solucions. Però al meu entendre hi ha un problema molt més de fons, i és el problema de les prioritats. Falla la quantitat, falla el pressupost, però falla sobretot quines són les prioritats del servei que ha d'oferir la policia local a la ciutat de Mataró. A mi em sembla que és escandalós el que se cita en l'escrit. Ens parlen de que es prioritza el servei de grua abans d'un servei al carrer per part de la policia local. Creiem que això és greu, creiem que no només s'equivoquen amb les prioritats, sinó que també s'equivoquen amb les maneres en què es pressiona els agents de la policia per tal d'establir aquest servei. Miren, aquesta mateixa setmana un diari, el periòdic en concret, mencionava una ciutat com Santa Coloma de Gramenet, d'habitants similars a la ciutat de Mataró, on l'informe de l'interventor del consistori feia una crítica a l'equip de govern perquè havia situat els ingressos en concepte de multes en 600.000, el triple del que s'estava ingressant els últims anys, el triple, 600.000. Vostès saben molt bé el que tenim pressupostat a l'Ajuntament de Mataró en concepte d'ingressos de multes. Miri, en concret són 5.216.000 euros l'any. Aquí alguna cosa està passant. O a Santa Coloma la gent aparca superbé, o aquí tenim una política realment que alguna cosa falla. Manifestàvem la preocupació pel malestar dels treballadors municipals, on també manifestàvem la queixa per la priorització en el servei de grua davant d'altres serveis, també amb l'establiment del cupo en la retirada de vehicles, al qual es veuen obligats a establir els agents de policia local, i les preguntes concretes són, en primer lloc, n'és conscient el govern municipal del malestar intern de la policia local? Sí, efectivament, estem assabentats de les actuacions que acompanyen la negociació i ens preocupa. Segon, és cert que la franja horària de nit només disposa d'un cotxe patrulla i que té 3 grues? No és cert que a la nit hi hagi un sol cotxe patrulla i 3 grues. Respecte als cotxes patrulla, mai en cap torn i dia hi ha només una patrulla anomenada de servei. Pot passar, he explicat abans, que un determinat dia tinguin moltes incidències no previstes de baixes o indisposicions, però si això es coneix amb la suficient antelació, s'anomenen altres efectius per suplir-les. Tercer, és cert que hi ha cupos de multes i de retirada de vehicles? De que no és certa. En cap moment s'estan posant objectius a la grua que no sigui la lluita contra la indisciplina viària. Com ja s'ha explicat, no s'està pressionant. Hi ha, en tot cas, objectius d'organització adreçats a reduir la indisciplina viària. Reitero que, com a totes les organitzacions a la policia local, hi ha indicadors d'activitat per avaluar el rendiment individual de cada policia, en consonància amb el que estableix l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Per això no té res a veure amb aquesta exigència d'arrossegar un nombre determinat de vehicles. Quart, en cas que sigui cert, quines són les raons organitzatives per les quals s'estableixen aquests cupos? Anteriorment ja he explicat, la quarta, anteriorment ja he explicat que hi ha aquests cupos. Cinquè, quins són els índexs d'accidentalitat laboral i baixes a la policia local? Els índexs d'accidentalitat laboral a la policia local tenen una variació quasi imperceptible durant els últims 6 anys. De fet, durant l'any 2009 va baixar un 14% respecte al 2008 i en la majoria dels casos són per lesions musculars, agressions, etc. El percentatge de baixes a la policia local és d'un 12,8% en 2009, percentatge que es manté quasi constant al llarg d'aquests últims 3 anys i que se situa en la mitjana de la resta de policies locals de la província. Sisè, és cert que existeix un estudi de riscos psicosocials de la policia local? La sisena, en els anys 2005-2006, es va fer
un estudi de riscos psicosocials per a tot l'Ajuntament i, per tant, també dins de la policia, el qual va ser revisat el 2008. Les mesures que se'n desprenien de l'estudi s'estan portant a terme des de llavors. Aquesta mena d'estudis permeten detectar possibles factors de risc derivats del treball que puguin afectar negativament la seguretat i salut dels treballadors, entenent que la salut engloba aspectes físics i psicològics que ja esmentava abans. L'estudi el va realitzar una empresa especialitzada mitjançant qüestionaris que van omplir voluntàriament els treballadors. En aquest sentit, cal dir que la participació dels diferents col·lectius va ser desigual, com ja he explicat, amb el 43% l'any 2005 i el 24% el 2008. Tot i així, l'estudi permet identificar punts de millora des de l'àmbit de la formació, dels hàbits de treball i del clima laboral, que són els que s'han portat a terme des de llavors. Hem de destacar que des d'octubre del 2006 es disposa d'un procediment per tractament dels casos de riscos psicosocials. Tanmateix, el Servei de Prevenció de Riscos no ha rebut des de llavors cap consulta ni petició de treballadors de la policia local per aplicar aquest procediment a un cas concret. I setè, en cas que tot això sigui cert, quines mesures s'han pres o es pensen prendre? La setena, com s'està dient, escrit, conté afirmacions que no són correctes o no són certes, plantejades en un context de negociació laboral. En aquest sentit, la mesura que s'ha adoptat és plantejar una negociació seriosa amb la intenció d'arribar i la voluntat d'arribar a un acord satisfactori per a les policies i per a l'organització municipal, tenint sempre present l'objectiu de donar un millor servei a la ciutadania. Fruit d'això, com ja he dit abans, és l'acord. Gràcies, senyor alcalde. Bé, em sembla que ja queda poca cosa per afegir amb tot el que s'ha dit, però, senyor Manera, permeti'm que li digui que em sembla que és evident que hi ha moltes maneres de fer política. Una d'elles és negar la realitat i fer veure que no passa res quan hi ha una situació que està bullint, i una altra manera és afrontar els problemes i mirar de buscar-hi solucions. A mi em sembla que la seva intervenció denota que o vostè no n'és coneixedor de la realitat real que hi ha al si de la policia local o que vostè no té ganes d'afrontar o que remedia el problema que estan plantejant. Miri, abans s'ha comentat que aquí hi ha coses que no quadren. Mentider, perquè no m'ho crec que vostè sigui mentider, però aquí alguna cosa falla. El que no pot ser és que més d'un centenar d'agents de policia local signin una denúncia on es denuncien pressions per cupos i vostè digui que no existeixen. És evident que hi ha un problema entre els agents de policia local i els seus comandaments, però ara he visualitzat claríssimament que també hi ha un problema entre vostè i els comandaments de la policia local que no li informen del que està succeint realment al si de la policia. Per tant, a mi em sembla que s'haurà de començar a treballar aquestes mancances, sobretot en la comunicació entre vostè i els comandaments policials. El tema de la pressió jo considero molt greu. Vostè diu que és com qualsevol empresa que tenen indicadors d'activitats, suposo per aquestes estratègies per augmentar el rendiment individual. Això és legítim i fins i tot pot ser positiu per al rendiment d'una empresa. Però aquí estem parlant de pressions que el fruit d'aquestes pressions no és un augment del rendiment, sinó un malestar general al si de la policia local. Per tant, aquesta mena de pressions s'ha demostrat que no són vàlides i que s'haurà de revisar la manera com s'incentiva els nostres agents de policia local.